Molts vallesans, quan han passat pel carrer Indústria de Canovelles, hauran vist en un moment o altre aquest mural, una pintura que aquests dies ha experimentat una certa millora pel que fa al seu manteniment. I és que ja fa 25 anys que el mural conviu amb els veïns del barri i amb tothom qui passa per davant amb el cotxe. Ja estava el mural fet, però nosaltres ho hem retocat una mica. Bueno, pues al llarg d'aquesta tarda hem pintat una mica perquè trobo que és divertit. Han estat nois i noies de la CLAP de Canovelles i del Centre Infantil Casa Nostra els qui s'han encarregat de retocar la pintura. Ells són el futur del poble, però també han comptat amb algunes de les persones que van pintar el mural ara fa 25 anys. M'ha fet molta il·lusió que s'hagin recordat aquest mural i que li hagin donat aquest valor de recuperar-ho i mantenir-ho. Per mi és passar el relleu, aquest grup que tinc aquí darrere de nens i joves, passar-los el relleu, doncs que, bueno, que van mantenir nosaltres i que ara els hi toca amb ell doncs, reconstruir, mantenir i conservar. Amb els anys aquesta pintura ha passat a formar part de la fisonomia d'aquest cèntric carrer de Canovelles.